Hola, aquí tenim una competició d'un mapa aragonès. El funcionament és molt fàcil. Estiguis atent durant el vídeo i prepara't per guanyar el Blooket o el Kahoot. Si estàs sol, et recomanem jugar en Blooket. I si esteu en grup, podeu fer servir tant Blooket com Kahoot. Teniu els enllaços per jugar a la descripció. Que guanyi el millor! Ebre, Jalón, Jiloca, Huerva, Aguas Vivas, Martín, Alfambra, Túria, Mijares, Guadalop, Matarranya, Noguera Ribagorçana, Cinca, Vero, Éssera, Ara, Alcanadre, Flumen, Gállego, Arba, Aragó. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blooket. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!